començarem, com veieu, hi ha una taula fantàstica. Per tant, doncs res, jo la meva part és donar-vos la benvinguda aquí als Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat de Tarragona. Com sempre, un plaer tenir la sala plena. Tenim la sort de tenir molta activitat cultural i de fer molts actes diversos en aquesta sala. Per tant, sigueu benvingudes i gaudim de la tarda. Permeteu-me saludar a senyor Crispe, benvingut, alcalde de Constantí, regidora i també diputat de Cultura, aquí alguna cosa més que no recordo. Perquè tenen uns noms molt llargs, aquesta gent de la Diputació. També la diputada delegada de Pla d'Acció Municipal i també regidora a l'Ajuntament de Constantí, Adri Quindeixo, un representant de la Generalitat de Tarragona, un representant de Salomó, tinc per aquí, un representant de Salomó. Sí o no? Sí. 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 A l'Arquitectura, Catedràtic, l'Arqueologia, la URB, doncs, i arqueòlegs que tenim, el director del Museu Diocesà, que tenim aquí, que representarem els membres de la taula, doneu-vos per saludats i saludades, amics i amigues. Avui presentem, com veiem, les actes del Congrés, el monument per la Roma de Sencelles, dades, contents i propostes. Com sempre, dir la importància que hi ha en el nostre territori del que és el patrimoni cultural. Un territori riquíssim, com bé sabem, i també hem vist en moltes ocasions i en moltes inauguracions que hem fet tant a Tarragona ciutat com a les nostres comandes. I miro a l'Andreu perquè a l'Andreu n'hem fet algú que està bé. I a l'Andreu ja l'hem fet. Per tant, un territori riquíssim, potentíssim, sense ser un monument històric, un bé cultural d'interès nacional, d'un interès que no acabem mai de conèixer fins en quin punt ens pot donar la recerca i informació sobre aquest monument. La importància també del que farem avui d'aquestes actes, perquè per aquesta tasca de recerca d'una banda, però també de difusió dels coneixements que ens aporta aquesta recerca, que és un objectiu també estratègic de tots plegats, de museus, monuments i de qualsevol equipament cultural. Per tant, avui ens explicaran una miqueta quins han estat aquests resultats. Ens acompanya la Mònica Borrell, directora del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona. La Mònica, com bé sabeu, també és representant de l'Agència Catalana del Patrimoni al que són les nostres comarques. Per tant, una persona que treballa moltíssim pel patrimoni i un museu excel·lent amb totes les propostes que fa, amb iniciatives i energia de la Mònica de Calví. També ens acompanya l'Andreu Muñoz, coeditor i director de l'Institut Superior de Ciències Religioses de Sant Fructuós, també director del Museu Diocesà i moltes altres coses, delegat de la Comissió de Patrimoni Cultural de l'Arquebisbat i també persona entusiasta, com bé sabem, amb una mirada molt àmplia i molt elevada del que és el patrimoni cultural. També ens acompanya la Cristina Godoy, coeditora i responsable de les publicacions de l'Ateneu Universitari Sant Macià, que també hi ha molt temps. I l'Armand Puig, en l'actualitat president de l'Agència de Verificació i Promoció de la Qualitat de l'Ensenyament en les Universitats i Facultats Eclesiàstiques al Vaticà. En el moment del Congrés, era el rector de l'Ateneu Universitari Sant Macià. Per això també és aquí amb nosaltres. Jo els agraeixo molt a tots quatre que siguin aquí, que fem aquest acte, a la Mònica per organitzar-lo, al museu, com sempre, i sobretot la feina que hi ha feta i que hi ha darrere de aquests llibres fantàstics. Per la meva banda, res més, li passo la paraula a la Mònica Borrell i ara escoltarà allò que ens diu. Moltes. Moltes gràcies, Lourdes, per acollir-nos, per cedir-nos l'espai de les sales d'actes del Servei Sanitaris. Moltes gràcies per les amables paraules. Sempre s'agraeix. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda amb aquesta presentació de la publicació de les actes del Congrés que vam celebrar l'any 2002, aquest Congrés de Sencelles, el monument del Romà, dades, context, propostes.
Com sabeu, el procés d'un congrés és llarg, ens ha portat uns anys i a més ens vam tenir la incidència de la pandèmia, que vam haver de posposar un any a causa de la pandèmia. I són processos i són ocasions en què hi participa moltíssima gent. És difícil agrair a tothom, però sí que voldria d'alguna manera esmentar algunes de les persones, alguns dels equips que hem participat. I primer de tot, el comitè científic. Un congrés, segurament el comitè científic defineix el tarannà, la rellevància, la incidència que pot arribar a tenir, perquè és que cal a la definició de les seves línies. En aquest sentit, doncs, en tot aquest procés, aquest acompanyament que hem tingut al comitè científic, que de fet els que estem a la taula hi formaven part, però jo també voldria agrair a en David Abadías, a la Júlia Beltrán, al Carlos Veloso, a Josep Anton Rambolà i a Isabel Rodà, que han sigut membres d'aquest comitè científic. Si ha d'haver-hi una ciència, ha d'haver-hi una orientació científica, és bàsic també que hi hagi una bona gestió, una bona coordinació. I aquest sí que és una feina més entretinguda, més feixuga i més llarga, perquè jo voldria agrair la feina d'aquest equip de suport, que està molt ampli. Jo posaria endavant a la Begoña Palau, que va portar la secretaria del Congrés, sense la qual és que no haguéssim obert portes a Sencelles, jo crec, al juny del 20 i del 22, però també, lògicament, els equips del Manat, de l'Arquebisbat, del Seminari, de l'Ateneu, que en diferents moments i tot el procés fins avui que estem aquí compartint aquesta presentació amb vosaltres i hem posat tota l'energia, tot l'amor i tot l'esforç. I, lògicament, també un congrés és difícil de realitzar, o sigui, no hi ha un compromís institucional. El primer, el de les entitats que representem, l'INSAF, l'Ateneu, la Generalitat, el Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, també el Servei de la Direcció General de Patrimoni, el Servei d'Arqueologia i de Paleontologia, i també la Diputació, agrair la col·laboració que vam tenir, el suport econòmic en poder realitzar en aquest sentit. Òscar Sánchez, com a diputat actual de la Diputació, doncs agrair, i també en qualitat d'alcalde de Constantí, també de Dolors Fortuny com a tinent d'alcalde, perquè la implicació del treball conjunt entre l'Ajuntament de Constantí i del Manat, personifiquem la institució del Manat, és bàsica i en molts sentits. Vull agrair la implicació de la col·laboració i l'aportació que es va fer. També el suport econòmic, el mecenatge de Repsol i de Mútua Catalana. Sí, clar. Doncs això, amb el seu patrocini han col·laborat en tots els moments i, lògicament, també totes les institucions de recerca que ens han esperonat, ens han també aixoplugat, ens han acompanyat, com és el PIAC, el mateix DAIR, l'Institut Arqueològic Alemany, l'ICAC, la URB, l'Autònoma, institucions que ens han, com dic, han participat amb aportacions d'investigadors, docents, o ens han, diguem-ne, com us deia, patrocinat o acompanyat en l'ensenyament. Segur que em deixo gent, segur que m'agradaria esmentar més noms, però jo crec que és de rigor posar en relleu el que representa el procés de realització d'un congrés i tot aquest suport i aquestes implicacions que es fan allà de l'any. Bé, jo no sé si estàvem intentant recordar, tampoc m'he entrat, no sé si estàvem a l'any 19 o 2019, que l'Ateneu Universitari el Joan Puig va venir amb una proposta de celebrar aquest congrés. Una mica ens va posar sobre la taula el repte de tornar a fer una reflexió. Havien passat 10 anys de l'últim congrés al voltant de Sencelles i es va plantejar una mica, anem a donar-li, seguim reflexionant sobre Sencelles,
seguim treballant i anem a fer-ho d'una manera transversal, oberta, en què hi hagi una lectura des de diferents disciplines, i la veritat és que al final ens hi vam posar tots a treballar. Jo els objectius del congrés eren moltíssims, però una mica, i arran també de les paraules d'uns correus amb l'Andreu, potser sí que podríem centrar en tres objectius principals. El que és evident és que amb el congrés de Sencelles volíem impulsar el que us comentava, el coneixement científic. Es volia abordar des d'un nom que li vam dir congrés, però que potser podríem parlar més de fòrum, perquè va ser més a partir de la invitació, de ponències, de, no sé si d'encàrrecs o d'aportacions, molt buscades intencionadament perquè aportés aquesta diversitat que us comentava, no? Des de diferents punts de vista, diferents àrees de coneixement, òbviament l'arqueologia, la història, el vessant artístic, el vessant teològic també, i en aquest sentit es van a buscar investigadors de referència del territori, de Catalunya, de la península, però també d'arreu, buscar una mica, sobretot, aquestes visions des de fora, aquestes visions paral·leles, aquests models que podíem també tenir aportant aquest ventall més ampli. I de fet jo també la gosaria de dir, no ens marquem límits, sinó anem a buscar aquelles persones que considerem que ens poden aportar, anem més a fer les preguntes que nosaltres creiem interessants, va fer que assolíssim un segon objectiu que ens havíem plantejat amb el Congrés, que és donar-li una rellevància també d'àmbit internacional, no quedar-nos en l'àmbit estrictament tarragoní o amb aquelles cares potser més conegudes, sinó també anar a buscar un eco, un ressò i una incidència també en un àmbit científic, arqueològic, històric, artístic, com dèiem, teològic, molt més ampli. I totes aquestes ponències, aquestes participacions, aquests compromisos, ho vam assolir i ho tenim recollit ara a les actes. I un tercer objectiu era, en última instància, un objectiu que, de fet, com a Museu Nacional d'Arqueològic de Tarragona ens el plantegem cada dia, que és reforçar, compartir, fer evident la rellevància patrimonial del monument. És un monument que hi treballem i el compartim des de l'àmbit més lúdic, no? Del turístic, del lleure cultural. Jo crec que és molt important perquè estem treballant molt intensament i molt acuradament des de l'àmbit educatiu i el projecte, Sencelles és el nostre objectiu que fem amb l'Ajuntament, amb el patrocini de Repsol també, és model a nivell de programa educatiu a partir del patrimoni. Tota la vessant cultural i més cívica. Continuo mirant l'alcalde i la tinent d'alcalde de Constantí perquè és una feina que fem molt directament des de Constantí mateix, no? Vinculant amb la música, vinculant amb l'art, etc. Però necessitem difondre a partir d'un coneixement científic rigorós. I això és el que un congrés com el de Sencelles, el nostre objectiu, serveix per fixar graons, fixar fites, obligar-nos a anar avançant i també encarar-nos amb aquelles mancances, amb aquelles limitacions que tenim. Dels assoliments i de les conclusions del congrés anirem parlant i aprofundirà també més. Jo el que sí que voldria destacar que, en qualsevol dels casos, el congrés va posar de relleu aquesta importància patrimonial. Encara no va resoldre molts dubtes, el seguim tenint, però aquesta importància, no? Aquesta referència a nivell arquitectònic, a nivell artístic, a nivell científic, sobre la tardoromanitat, a l'àmbit de Tàrrega, d'Hispània o de la Mediterrània, continua sent evident. I per tant, també més imperiós l'exigència de dir hem de seguir avançant per donar respostes amb aquests enigmes que tenim. Un jaciment i un moment que tampoc no el tenim esgotat. Per això jo crec que
una de les conclusions que voldria posar de rellevància en les conclusions, una de les conseqüències o fet que s'ha donat també en paral·lel amb la realització del Congrés és l'impuls des del mateix museu de la formalització d'un projecte de recerca propi obert que estem desenvolupant, que vam presentar i vam comunicar a principis d'aquest any, perquè precisament, de fet, bueno, vam agafar el guant, no? I necessitem seguir treballant essencialment per avançar amb aquest coneixement, que no és només per monument, sinó és per entendre una etapa, com dic, molt més àmplia. Com us dic, el projecte l'estem realitzant amb el suport en primera instància al Servei d'Arqueologia i Paleontologia. Estem treballant mà a mà amb l'Institut Arqueològic Alemany, amb el DAI, perquè un dels objectius que ens hem plantejat és recuperar, és a dir, compartir la informació que hi ha, no tota la documentació que es va generar amb els projectes del DAI dels anys 50, dels anys 60, es va arribar a publicar, a difondre i a explotar científicament, entre cometes. En aquest sentit, estem treballant conjuntament amb el DAI, tant des del museu com a revisar, a mirar, si revisar els materials que estan dipositats, i els dipòsits dels materials arqueològics estan als nostres magatzems, com aquella documentació que està al DAI, està en els seus arxius, que alguna estava sense obrir des de feia dècades, d'altra no, però algunes estava sense obrir des de feia dècades. Actualitzar i completar estudis pendents, obtenir noves dades, era una de les demandes dels aspectes que s'han anat plantejant i van plantejar al llarg del Congrés, tant doncs això, fruit del treball de camp, fruit d'analítiques, fruit de, diguem-ne, el creuament i el diàleg que ja es va posar de relleu en el Congrés i que volem seguir fomentant. Com us dic, un projecte de recerca a 4 anys, 4 o 5 anys, amb la voluntat de cercar aquestes dades que plantejava, mirar en aquest context per veure si podem posar a l'abast de la comunitat científica noves propostes, o entre tots debatre noves propostes. Jo crec que la coincidència amb el temps, no? El 2022 fem el Congrés, vam presentar la monografia dels murs, que era també una de les fites que teníem, dels deures pendents que teníem, i vam començar a treballar amb aquest projecte. Jo crec que és, a nivell científic, com hem anat, crec que és una feina important que hem fet i un repte que tenim entre mans també molt, molt important, perquè al final volem, estem davant d'un defini, estem davant d'un referent a nivell patrimonial i hem d'estar al servei del coneixement científic, però sobretot de la ciutadania. Per la meva banda, res més. Passo la paraula a l'Andreu i el treballador directament amb la publicació. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Mònica. Directora Lourdes, moltes gràcies per l'acolliment en aquesta sala, en aquesta casa. Sempre ens la considerem molt casa nostra, no? Casa de la cultura del nostre territori. I bé, jo aquí sí que és veritat, porto com dos barrets al damunt, la del director de l'Institut Superior de Ciències Religioses, per una banda, i per una altra, doncs, el plaer de ser coeditor juntament amb la col·lega i molt amiga Cristina Godoy, no? Sencelles. Jo de vegades, si penso, si tingués només una hora per mostrar una persona al món romà de Tarragona, indiscutiblement, jo els portaria a Sencelles. Perquè a Sencelles hi veig una síntesi absoluta del nostre patrimoni romà. Aquelles estructures, aquella planta centrada que ens recorda la tradició més pura clàssica romana. Tot el seu concepte funcional que ens ubica dintre de l'arqueologia tardoromana. I allò que hi ha format de tot el procés i que fa singular aquest conjunt, sens dubte, és aquesta iconografia fabulosa que quasi que ens fa parlar, jo crec que amb bon criteri tenim present aquestes singularitats d'un unicum en el món romà. Aleshores estem davant d'un monument que certament aquí les cares doncs, dels nostres col·legues arqueòlegs no?
se sumen amb la dels enamorats de l'arqueologia, del món cultural, les administracions, el món acadèmic, fa que tots estem d'acord que si Sencelles és alguna cosa, és bellesa, és fascinació i és enigma. I això ens aplega a tots. I entens per què és patrimoni mundial. Patrimoni mundial. I no és un patrimoni del territori. Nosaltres som els marmessors. El patrimoni és de la humanitat. La gestió li correspon al Museu Nacional Arqueològic, però som tots els que estem cridats a la seva protecció, a la seva difusió, al seu estudi. Aquí no hi ha fronteres. Això, aquest congrés ha tingut aquesta visió de caràcter transversal. Per què l'Institut Superior de Ciències Religioses? Molts de vosaltres estic convençut que no sabeu ni què és aquesta institució. Institució molt discreta, però que se fonamenta sobre la més pura i directa tradició de la Universitas Tarraconensis, perquè és la institució universitària eclesiàstica del nostre arquebisbat que imparteix les ciències religioses, que queda vinculada a la Facultat de Teologia de Catalunya i a l'Ateneu Universitari Sant Pacià. Ara em perdonarà el doctor Joan Torra, que és el prorector de l'Ateneu Universitari, que digui, perquè ens entengui didàcticament tothom, que aquest Ateneu Universitari, Armando també me perdonaràs, Sant Pacià, podríem recatalogar-lo com la Universitat Catòlica de Catalunya i ens equivocaríem en un llenguatge perquè ens entenguem. Clar, l'Institut Superior de Ciències Religioses, poca broma, fa més de 30 anys que imparteix arqueologia cristiana. És l'únic centre docent universitari en el territori on s'imparteix l'arqueologia cristiana. Sistemàticament, no hi ha hagut un any que no s'hagi visitat Sencelles, sempre gràcies a la gentilesa del Museu Nacional Arqueològic. És un institut que ha fomentat els congressos internacionals. Molt recordareu el de Pau Fructuós i el cristianisme primitiu, Pau i Tecla, tants altres, o juntament amb l'ICAP, aquí també veig el doctor Josep Maria Macias, doncs hem creat aquests seminaris sobre la Tarragona cristiana. Per tant, és una tasca silent moltes vegades, però és evident que nosaltres també havíem de tenir una capacitat d'ajudar aquest congrés de la mà d'una institució que era el Museu Nacional Arqueològic, que és l'encarregat de la seva conservació, la seva difusió, també de la investigació, perquè té en aquest sentit una línia oberta d'investigació dintre d'aquesta tasca museològica i museogràfica i, per suposat, amb l'Ateneu, que és un centre universitari amb unes connexions amb el Pontificio, amb una transversalitat en la formació que és realment extraordinària, no? Dit això, doncs, què valoraria d'una forma més important? Que, com ha dit Mònica, el Congrés havia de tenir molt clara la transversalitat. El monument s'havia d'analitzar com mai s'havia analitzat, que és de totes les disciplines. Dic, anem a fer una mirada al monument des de l'àmbit de l'arqueologia, des de l'àmbit de l'arquitectura, des de l'àmbit de la historiografia, però també des de l'àmbit de la teologia, des de la Bíblia, des de la patrologia, perquè totes aquestes disciplines ens havien d'ajudar dues coses. Que cadascú de nosaltres, com a especialistes, aprenguessin, fixin-se en què els estic dient, aprendre, perquè això és un congrés, aprendre dels altres, amb una humilitat científica que ens ha de caracteritzar, aprendre dels altres a rebre aquests inputs, aquesta formació, que ens faci més intel·ligible el monument per aportar des de les nostres especialitats més riquesa comprensiva. D'altra banda, la potencialitat de poder desplegar sobre el monument doncs els millors arqueòlegs, els millors estructuralistes, arquitectes, que desembarquin doncs els iconògrafs, que desembarquin els patròlegs que ens provenen del Pontificio Instituto, etcètera, etcètera, etcètera. Doncs, bueno, això va tenir un gran avantatge. Allà es van marcar moltes idees consensuades
que feliçment han derivat en un projecte doncs bé, que s'iniciarà ara, que s'inicia amb el Museu Nacional Arqueològic i amb l'Institut Arqueològic Alemany i que segurament doncs, anirà ampliant amb altres col·laboracions i aportacions perquè s'ha marcat un camí. Però això tenia també un altre punt complex, que és els científics que ens dediquem al món de la història de l'arqueologia, tan metòdics que semblem, som la cosa més indisciplinada del món. Rebre unes comunicacions que tothom lliuri al seu moment una dimensió de qualitat, eh? És a dir, això és terrible, terrible, terrible. Aleshores, bé, aquí l'edició havia de ser realment complexa, eh? Havia de ser complexa i s'havia de reordenar. Què comptàvem? Doncs amb un gran què. L'Ateneu Universitari Sant Pacià, que té una gran experiència en publicacions i té una sèrie precisa ubicada en el camp de l'arqueologia cristiana, l'arqueologia tardoromana, diguem-li com vulguem, tenia una estructura creada. I després teníem, aviam, un tòtem molt gran, que és la Cristina Godoy, que a més de tenir els coneixements com a professora d'arqueologia cristiana, com una de les grans arqueòlogues dedicades també al món de la litúrgia en la península ibèrica, doncs és una persona que, clar, vull dir, està basada en el tractament crític dels textos. Jo he fet d'una companyia, doncs, quasi consoladora, més que una altra cosa, però ha estat realment un plaer. Aleshores, bé, ella, Cristina, explicarà el contingut. Què us trobareu en les pàgines d'aquest totxo, ple de coneixements i ple de transversalitat. Doncs no res, moltes gràcies, doncs, tant a l'Ateneu com al Museu Nacional Arqueològic per part de l'Institut, perquè és que ha estat un plaer. A més, per donar els equips de base, no diré ara noms, però tots els que estaven dintre de la secretària, és que ha estat un plaer, és que de veritat és allò de quan les institucions realment són les persones. Sí? I ara es dius, que bonic, malgrat les dificultats, que bonic ha estat participar perquè s'ha generat una complicitat que no cobris massa el manco ja per la propera, doncs ja et tornem a engegar. Molt bé, doncs passo la paraula a Cristina. Bona tarda a tothom, bona tarda senyor arquebisbe, senyor prorector, autoritats civils. Jo us vaig a parlar una mica de què us trobareu quan obriu aquest totxo, com dic els meus companys de taula, i el primer que us parlarà una mica el que és la dificultat de transformar les actes d'un congrés en un llibre que sigui una mica coherent. Que no sempre és fàcil, hi ha hagut alguns problemes amb terminis d'entrega dels originals, però bé, això és una cosa que és bastant habitual i estem acostumats des del Servei de Publicacions de l'Ateneu Universitari Sant Pacià. Doncs bé, aquesta magnífica aportació, que és el resum d'una coedició, una col·laboració de totes les institucions que aquí representades, com a fruit donem un llibre dintre d'una col·lecció, com ha dit l'amic Víctor Andreu Muñoz, que és està inserta dintre d'aquesta col·lecció d'estudi d'arqueologia cristiana, que té el número 5 ja, i tenim una sèrie d'aportacions importants dins del món arqueològic més punter en aquests moments. Què trobarem quan obrim el llibre? Primer de tot trobarem un índex, però el segon que trobarem és una pàgina del Theodor Hauschild que ens farà una foto. És una recopilació d'un homenatge que es va fer en el moment del congrés. El Theodor Hauschild va formar equip amb el Helmutes Lund de l'Institut Arqueològic Alemany de Madrid. Van estar estudiant molt de temps, no només a Tarragona, sinó especialment a Sencelles. I aquesta fotografia que trobaran, que és una gentilesa de l'Institut Arqueològic Alemany de Madrid, de l'AI, una fotografia de Peter White, ens fa una foto directament i ens interpel·la perquè sembla que està fent-nos directament a veure quina opinió tindrem d'aquest moment que és un gran enigma. Bé, aleshores seguim una mica aquest projecte. Us diré que el comitè científic
que ens vam fer bastantes reunions, vam decidir fer una sèrie de línies i de blocs. Aquestes línies o de blocs s'estructuraven sobretot a partir de les hipòtesis que s'havien llançat o s'havien vertit sobre la funcionalitat i la datació del monument. En aquest cas, vam instaurar uns eixos vertebradors del projecte i veure un estatus qüestionis de com estava en aquest moment la investigació del que s'havia dit o que no s'havia dit. Per exemple, teníem les hipòtesis interpretatives del mausoleu imperial, formulades per Helmut Jung, una hipòtesi que ha tingut detractors i ha tingut seguidors, però que no s'ha descartat del tot. També es va interpretar pel Barlam com una vila d'un ric personatge, que es fa representar en la cúpula, com una residència episcopal pel Javier Arce, que tampoc no ha tingut massa seguiment, i una de més recent, formulada per el Pep Anton Remolà i la Meritxell Pérez, sobre el campament militar. Doncs bé, aquest campament militar que es va parlar durant tota la sessió estructurava també una de les línies vertebradores de les actes. Aleshores, com que això a l'hora de la veritat no ha sigut exactament així, hem fet una reestructuració del que era el Congrés i del que són les actes. Per això hem cregut important reproduir el programa del Congrés i llavors el lector podrà comparar entre uns i els altres, perquè hi ha hagut casos de gent o bé que no han entregat els originals o bé fins i tot, aquí hem fet una llicència, diguéssim, dels editors d'acord amb el comitè científic, era incorporar una sèrie de mancances d'alguns autors que no ens havien lliurat a la seva contribució, bé per raons específiques, a vegades molt lamentables, com pot ser la mort del Fabrizio Visconti, que havia de venir a fer-nos unes explicacions sobre la iconografia i que hem estat, diguéssim, reomplint d'una altra manera, o fins i tot, que ja en parlarem, o fins i tot amb gent que ha tingut que assolir altres aportacions historiogràfiques, com el Jaume Massó, que va haver de fer dues aportacions perquè els del DAI no van poder assistir per explicar-nos justament aquesta fase d'excavació de la seva època dels anys 50 i 60. Bé, aleshores, clar, nosaltres estem en deute amb, quan ens hem trobat una mica en fals, doncs tota aquesta gent que ha assumit tots aquests compromisos extra congrés, doncs els estem molt agraïts perquè han fet una mica tapar forats d'una cosa que havia de ser una plataforma important per veure com seguien després les interpretacions biològiques o interpretacions arquitectòniques, etc. D'acord? Bé, aleshores, en total trobaran 27 autors amb 22 contribucions importants, contribucions de gent no només de Tarragona, sinó, com hem dit, d'Hispània, importants i també del sector internacional, des del Pontifici Institut d'Arqueologia Cristiana, que era el patrocinador, que han col·laborat tres professors, o fins i tot de la Lluís Marí, de la Universitat de Croàcia, que és el gran especialista en els palaus imperials per aquestes raons de l'arquitectura imperial com a paral·lel, diguéssim, d'aquesta estructura única, com pot ser el monument de Sant Zé. I aleshores, seguint aquesta reestructuració del Congrés, amb les actes trobaran diferents blocs. El primer d'ells, el de la història de la investigació del monument d'art romà de Sencelles, que com ja hem comentat va assumir el Jaume Massó amb dues ponències, la primera fins a l'any 1931 i després del 54 al 89 referida justament a l'activitat del DAI en aquestes excavacions, i finalment coronada per una tercera ponència pel Sánchez Gil de Montes, que explicava les intervencions arqueològiques en el jaciment en el segle XXI, amb totes les datacions de segle V, de remodelació, de turbulències dintre de les antigues datacions habituals que s'havien fet del segle IV.
però que encara tampoc no estan del tot assolides per tots els investigadors. Després vam començar a fer una altra línia sobre la topografia del jaciment, o sigui, el context territorial, amb contribucions com la de Marta Trebosch i del César Carreras, des d'un punt de vista d'arqueologia del territori, de com està situada el jaciment, i també de Tarraco, o sigui, Sencelles sense Tarraco no es pot entendre perquè desvisten gairebé només 5 quilòmetres i s'ha d'entendre conjuntament. Després vam agafar una altra línia que era el context històric, que volia aplegar amb la Meritxell Pérez, la seva contribució, tota la forquilla de segle IV i V, i VI, finalment, de Tarraco i de tota la seva vessant històrica. En aquest bloc històric vam inquirir la contribució de l'Àngel Morillo, que és professor catedràtic de la Universitat Complutense de Madrid, especialista en l'exèrcit de Tarragona. I era l'estació, el vam convidar justament perquè ens expliqués la possibilitat dels arguments de que es pogués interpretar a Sencelles com un campament militar. Per això, com que també l'hem incluït dintre del bloc històric. Després ve un bloc de l'arquitectura en el qual hi ha la gran contribució de Pep Anton Remolà i la Jacqueline Pacheco, que ens posa al dia tota la reestructuració, la interpretació arquitectònica, sobretot, del jaciment, que han fet una feina encomiable, magnífica. Però nosaltres també vam creure necessari incloure l'aportació dels estudis del Josep Maria Puigcer i del Jordi López, que també van estudiar el mateix amb un punt de vista no contradictori, però sí complementari. Aleshores, pensant en el jaciment, vam creure els editors, d'acord amb el comitè científic, que era una manera d'enriquir el lector i l'especialista que pogués conèixer totes les diferents punts de vista. Després vam agafar un altre bloc, que són els contextos arquitectònics al voltant del monument de Sencelles, i era amb això que es comentava, d'aquestes diferents explicacions, com a contextos arquitectònics anàlegs, els palaus imperials, fet, per exemple, a l'Umberto Roberto o a l'Emilio Marín, explicant totes les similituds i diferències amb els palaus d'Espli i tots els palaus episcopals, episcopals o eclesiàstics, com amb l'arquitectura també romana del poder, que és bastant concomitant. I després, el gran especialista d'arquitectura del Pontificio, que ens va il·lustrar sobre l'existència o la possibilitat que fos un mausoleu de planta central, que és una de les versions que es van fer des de l'entrada. Em sembla que no està massa convençut, però n'hi ha altres investigadors que encara ho sostenen que pot ser un mausoleu amb diferents fases. Com, per exemple, subratllava la Xavarria, que explicava justament aquesta funció funerària encara del moment. Amb un sisè bloc vam ajuntar el programa decoratiu La iconografia del moment. Una de les coses que vam tenir molt clares des del principi del Congrés és que no volíem repetir allò que havíem fet des de sempre, els investigadors ho havien fet des de sempre, que era quedar-se enlluernats en la cúpula i només veure la cúpula i no veure el jaciment en la seva extensió. Això va ser una cosa que va ser consensuada des de l'inici i és la manera en com es va anar treballant i vam tenir aquests diferents camins. Però, tot i així, calia subratllar la qüestió iconogràfica i decorativa, tant per les seves semblances amb l'arquitectura tardoromana com per la seva inequívoca implicació cristiana del propietari. I això és una de les coses que no podem perdre de vista dins del món arqueològic. Per exemple, una de les primeres col·laboracions molt importants, que també havia treballat en col·laboració amb el MENAT,
és l'estudi de la Carme Giral i del Mostadar sobre les pintures. Això és una de les aportacions potser més originals de totes les actes, perquè amb l'estudi de l'estratificació de les capes de pintura s'ha pogut, a la sala de la cúpula, me refereixo, de les pintures del tambor, s'ha pogut definir l'existència de dues o tres fases, amb la qual cosa això ens fa reformular completament totes les propostes de datació, de funció, etc. D'acord? Bé, aleshores, a continuació, ens vam trobar amb aquest enigma, aquest problema de la iconografia que ens va deixar vacant el Fabrizio Visconti, un dels grans professors i grans iconògrafs. Llavors ho vam suplir a través del Consell Arqueològic de Roma i la bona gestió de Josep Armand Puig, l'arribada de Norbert Silbermann, que ens va parlar també de la cúpula, de la importància d'aquesta identificació cristiana i que donava peu, també iconogràficament, a la lectura que després li farien a la teologia de la imatge que vindria a continuació. I aleshores, en Silbermann va morir amb Visconti, va morir al maig, i pocs mesos abans del Congrés, i no li va donar temps de gaire fer massa res. Aleshores, ens trobàvem amb un buit en les actes i vam proposar, se'ns va ocórrer, dir-li, bueno, i si publiquem allò que va publicar vostè en el Congrés de 2015 i ho traduïm al castellà, va estar encantat, ho vam fer, i aquí trobaran traduïdes les seves aportacions, perquè deia que ell no podia aportar res de nou, en aquest cas, però d'alguna manera és com donar aquest context que era important. Finalment, en aquest mateix bloc, vam convidar també algú que va participar molt en els debats, que és el Daniel Cáceres, que és un gran especialista també en història de l'art i que fa una anàlisi més clàssica de la iconografia que trobem en aquest moment. Per què? Perquè seguidament, que és l'aportació, diguéssim, des del món, punt de vista de l'Església en aquest món, és l'aportació de la lectura d'aquesta teologia de la imatge a través dels pares de l'Església. Tenim la gran aportació de Carlo Veloso, que és el secretari de l'Institut d'Arqueologia Cristiana, que ens va parlar dels pares de l'Església Orientals, i després l'Albert Viciano, que segur que tots el coneixeu, que ens va parlar i va fer una aportació magnífica sobre els pares de l'Església Llatina, i és una de les coses que serà manual per classe, perquè és un estudi molt clar de com veuen cada un dels pares, no? Sant Agustí i tot, però rector que està contentíssim amb aquesta professió. Bé, aleshores, finalment vam fer un debat, una taula rodona, en la qual vam participar el capitán del Rangular, el Josep Armand Puig, el Vincenzo Fiocchi Nicolai, i aleshores vam incorporar en aquí dues aportacions que ens han fet el Fiocchi Nicolai sobre el seu punt de vista, és una lectura, diguéssim, com una conclusió dintre de la taula rodona, i la Isabel Rodar, que fa un parell de pàgines també de conclusions. I finalment trobarem el gran acte notarial, si em permet la paraula, de l'editor Armand Puig, que va fer, des de la seva perspectiva teològica, molt bon arqueòleg, perquè tinc entès que tenia una predilecció especial per Sencelles, que estava molt a prop de casa seva, i ho tenia molt clar, que tenia molta empatia amb aquest jaciment. Doncs va fer una exposició de totes les conclusions que més o menys podien treure's d'entre els que estaven d'acord amb un acord i els que no estaven d'acord. Però trobo que ha estat molt material i molt exacte per no decantar-se, que no és fàcil, perquè clar, et trobes amb un que et diu una cosa, l'altre que et diu una altra, i és difícil. Però bueno, el cas és que tenim un bon, jo crec que tenim un bon resultat, serà un llibre de referència, i està en diverses llengües, a més, vull dir que és un llibre que tindrà sortida, espero, i que, bueno, que a partir d'aquí la gran, diguéssim, felicitació que ens hem de fer tots és que el guap que ha recollit el Menat, no?, de poder posar una mica la carn, no?, a la brasa, bueno,
posem-nos a recuperar tot el material del DAI i posem-nos a agilitzar i espatronar-nos amb aquest tema. Per les generacions futures, per exemple. L'hem de deixar millor del que ens vam fer. Si doncs ja està. Ara suposo que el notari ens farà... La millor manera de... La millor manera de posar-se dins del món de l'arqueologia és no ser arqueòleg. I aleshores tens la llibertat de poder parlar amb aquest que deia de mort i que al final doncs, resulta que pots una mica sospesar des de fora les moltes hipòtesis, interessants hipòtesis, totes elles plenes de contingut, però que el secret és aquest. Es pot fer una síntesi d'unes anàlisis que de vegades no coincideixen entre elles? Es pot fer en la mesura que no es vulgui tancar res, però sí que es pugui marcar una certa pista. Aquest congrés era una mica la quadratura del cercle. Per què? Perquè resulta que havíem de buscar gent amb un esquema ja fet, com ja s'ha dit aquí, i aquestes persones havien de tenir la llibertat suficient per dir cadascuna el que bonament pensés. Per tant, no hi havia unes línies prèvies, sinó que hi havia prèviament una voluntat només d'agermanar tots els possibles actors en relació a Sanzetes i les famoses quatre hipòtesis que anaven volant i passant per l'aire mentre fèiem el congrés o el fòrum o el seu consell de llibre. Cert que la doctora Palau ha estat molt important per la part organitzativa, però nosaltres només podíem tenir accés a Sanzetes si coneixíem i érem proactius amb el qui té la clau. La clau de Sanzetes la té el Museu Nacional Arqueològic. Per tant, si la doctora directora d'aquest museu, la nostra amiga Mònica, no hagués volgut obrir-nos, aquí se no ens hagués pogut fer res. I, per tant, vàrem poder actuar per dir una gran, molt ben dit, Andreu, una gran fusió d'interessos entre tots els equips. Aleshores, els que m'han precedit ja han explicat una mica la gènesi del llibre. El llibre té vora 430 pàgines i, per tant, doncs, dona per a molt. M'apunto a la idea que Tarragona és la petita Roma, és així, i que Sencelles, diguem el nom d'aquest famós mausoleu romà, és el paral·lel de Constança, que es troba... L'altre dia hi vaig estar dues hores dintre. Via Mental. Tot sol, perquè no hi havia gent. A veure, la sensació quina és? Que allà som a la capital de l'imperi, però aquí el caràcter imperial està present en les pedres de Sencelles. Això és una apreciació. Abans de posar cap mida ni cap res més. Amb l'avantatge que Santa Constança, o sense el Santa Constança, és un mausoleu on no hi queda cap mosaic ni pintura de l'època romana d'edat, d'uns quants elements que hi ha a les arcuacions que envolten la cúpula, i en canvi a Sencelles, on hi havia 2 milions de teseles, la xifra és d'un alemany, per tant, ha de ser bona per força. Aquest edifici,
on ara en queden uns quants milers, no sabem quants, però potser que l'alemany en qüestió és el professor Arbay per estudiar l'escombra, doncs aquestes teseles són allà in situ i això és mèrit de la gent de construcció. Perquè, de la manera que sigui, van entendre que hi ha una cosa molt grossa i en comptes de destruir-ho, com havien fet els bàrbars a Roma, i bàrbars vol dir els barberini, també és a dir, tots els que l'han passat allà, aquí no, aquí prodigiosament es va mantenir amb la palla i els carros i tot el que vulgueu, però el que tenim ara només existeix perquè no hi van passar els bàrbars. Senzillament el temps per fer la seva feina, les 35 coses, però encara tenim un programa iconogràfic de primera magnitud. Naturalment que s'ha dit la diferència entre el monument i la cúpula. D'acord. El monument com a tal arriba en època tardo-imperial. Abans hi ha elements, èpoques, època republicana, època alt-imperial, i després visigoda, amb la qual, amb les quals aquest monument, naturalment, queda molt limitat. Però és cert també que la història es fa a base de moments àlgids i aquest moment àlgid, com després diré breument, és el 380. Per tant, a mi em sembla que, vista la situació i vist el que van dir tots aquests amics arqueòlegs que no es posen mai d'acord, però que fan aportacions molt substantives, aleshores, em sembla que tot això, intentant de tirar una sola fletxa, apunta cap al 380 circa, Teodosi, Teodosi. Explicaré per què. No som ni el 350 del Xulú, ni som el 430 del Remolà. Som entre mig, i medio és virtu. Per tant, si podem, no sé si podem, a veure què passa. Dit això, evidentment que la descoberta de la pintura ens dona a tots una entrada molt interessant en el que seria la morfologia del monument. És, ja ho sabeu tots, la sala de recepció o aula, és a dir, on hi ha el mosaic actualment. Després hi ha, que té funcions d'arrencambra o sala d'espera. Després hi ha el despatx, podríem dir, és a dir, en lloc la sala quadricolc, que és el que queda entrant a dintre, on l'estància principal del senyor de la Viva o de l'hòstia Augusta, que aquest acull, també hi tindria lloc. I després hi ha una altra sala, abans d'entrar a dintre, a la banda dreta, que era independent d'aquestes dues grosses, que podria ser un triclinium, segons algunes apreciacions. Per tant, estem davant d'una gran mansió, és a dir, una cosa enorme, amb un valor extraordinari. Algú ha volgut que vora la capital de la província romana més gran de l'imperi en temps d'August, en quilòmetres quadrats, que era la Tarraconensis, allí, al segle IV, s'hi fes un edifici d'altíssim relleu. Per què? Com? Això ja costa més de dir. Però, en principi, si tenim en compte això de les tres sales, de les funcions que tenen, i entrem a la sala cupulada, que és la sala central, on hi ha el mosaic actualment, i dividim, distingim les dues fases,
potser tindrem una bona cosa, perquè el que ha dit el doctor Godoy sobre els dos investigadors, aquí tal Mostalac, dirà Mostalac, que explica aquestes pintures que hi ha sota l'actual mosaic. Llavors, si això funciona així, una o dues cartes, diuen ells, per repintar Costa del Dia i poc, si n'hi ha un poc fresc, us adoro a sota. Si això ha anat així, aleshores vol dir que entrem en un terreny molt interessant. Hem d'entendre el monument unívocament, és això, és això, és això, o l'hem d'entendre en desenvolupament. Primer era això, després és això i acaba sent això. M'explico? Clar, aquesta lectura, que és bastant òbvia, és crucial. Perquè, aleshores, si enfoquem senceres des de la progressió d'etapes o de fases, aleshores tenim molt de joc. Si, en canvi, funciona, diguem-ne, unívocament, és a dir, ens hem de barallar per si és el que deien abans aquí, una cultura episcopal, una vila romana, un mausoleu, etc., evidentment, ens podem barallar ad infinitum, perquè no ens posarem d'acord, perquè hi ha raons per a tot, una mica, i no són definitives, però no hi ha raons per a res. Per tant, agafem l'altra metodologia. Aquesta altra metodologia és la que un servidor va intentar fer servir, com a biblista que soc, que ens dediquem a fer l'estratigrafia del text, que a vegades ho fem així. Aquí hi ha quatre pàgines, o cinc pàgines, que no són la resposta a l'enigma, però almenys hi ha una mica de llum. Una mica de llum. Perquè els alemanys, que són molt precisos, però no tenen la creativitat dels mediterranis. I quan van fer el Congrés de Madrid el 2010, això no és cap res. És així, és a dir, quan van fer el 2010 el seu Congrés, van fer una descripció del document perfecte. Però les hipòtesis d'interpretació eren algunes d'elles francament fantàstiques. És a dir, fantàstiques. En el sentit negatiu del que hi ha. Què vol dir? Que grans arqueòlegs, però resultava que es trobaven davant d'un monument i aleshores les hipòtesis, certament, tot es pot dir, però amb la fonamentació cal fer-los. Nosaltres vam tenir la sort d'intentar fer l'aportació des de la teologia cristiana de cara a poder entendre millor el mosaic. Aquest mosaic té tres parts. Una cacera, 16 escenes d'Antic i Nou Testament i la cúpula pròpiament dita amb 8 escenes i el clípeus, és a dir, l'escut a dalt. L'esquema és perfecte. No es pot resseguir tot exactament, però permeteu-me que us digui que els motius cristians poden existir en les dues fases que hem esmentat, aquesta cúpula, aquest mosaic d'ara, això ho va dir Fiat Nicolai, Brandt Zimmermann, però hi ha escenes que són molt semblants a altres mausoleus o a mausoleus coneguts amb un ús funerari que van demostrar els alemanys en Baikal, Gorol i l'italià Baikal. O sigui, aquí hi ha el punt. L'ús funerari seria el segon. Si és que mai va arribar a cristal·litzar, és a dir, no sabem si va ser realment, perquè n'hi ha sarcòfags, no hi ha res que em faci pensar que allà tenim tot un desplegament funerari estricte, però que la intenció podria ser aquesta, segur. I d'altra banda, les escenes del
mosaic, és que són realment, totes van cap al mateix lloc, van cap a la coordinació ànima. L'encomanar l'ànima de la persona difunta, una persona, un cristià del segle IV, quan és a punt de morir-se, algú li dona els auxilis, la consolació, els auxilis espirituals, però com ho fa? Ho fa a base de fer-li present, fer-li evident, que està a punt d'arribar, després de la mort, al trobament escatològic i final amb el Crist resurrecte. És a dir, estem a punt d'arribar a la vida. Aquests són els motius, i això vol dir la salvació. Aquests motius són els que expliquen les 100 escenes del registre B i la tercera famosa del registre A, segons el que està parlant, que és un biblista que ha observat els arqueòlegs. Aquesta escena, aquesta cacera, on hi ha un personatge, que és el Dominus, que és enllà, a la part oposada de l'entrada, entrem i veiem el Dominus allà baix, aquest senyor té els ulls oberts. Aquest no és un difunt, és algú que mira, i mira cap a on, mira cap al sol naixent que ve del cel. És a dir, mira cap al Crist. I aleshores, aquest Dominus espera arribar-hi a la nova i definitiva Jerusalem, que està representada aquí dalt, damunt de l'entrada, amb uns edificis. I aquest Dominus hi vol arribar cavalcant com un caçador, però desarmat i en pau, donant l'esquena a la cèrbola ferida, potser un òrix, però, que representa la mort. Hi ha un cavaller que és vencedor de la mort i del mal, el qual és representada pel porc senglar, animal impur i demoníac. I la mort és representada igualment per un personatge contraposat a aquest cavaller, el cavaller encaputxat, que és el geni de la mort, motiu habitual dels sarcòfags romans anteriors al 380 Hermesa. Per tant, aquesta cacera no és una cacera. És una gran simbologia de la vida humana que camina cap al trobament amb el senyor de la història. I aleshores, aquesta cacera, que s'assembla a altres caceres de motius que representen el poder i la riquesa del Dominus, d'acord, però aquí ha entrat en un altre terreny, en un altre camp d'interpretació. Passem al segon nivell, al segon registre B, amb les 16 escenes. Aquestes 16 escenes identifiquen, succeeixen de manera juxtaposada. Però totes elles diuen relació i que hi ha la qüestió amb la resurrecció de Crist i amb la salvació que ella porta als que tindran una vida eterna. Per què? Perquè damunt del Dominus, qui hi ha? El bon pastor. Escolteu, més que l'aigua. És a dir, el bon pastor que porta les espatlles l'ovella, que és el mateix Dominus, amb l'ànima, podríem dir, salvat i dut a les Jerusalem celestial. De fet, el senyor i el bon pastor estan posats a la mateixa línia registrada. I les escenes que segueixen, Daniel i els lleons, Jonat en Sant Mar, tot això, tot és exactament simbologia cristiana en relació a la resurrecció i a la salvació escatològiques. També els del Nou Testament, Josep i Nats, alliberats de la malaltia, de la temptació i de la mort, etc. O sigui, ara no faré la llista, però el trobareu aquí, amb les informacions amb cantalors i amb vicenes, amb informacions bàsiques. I aleshores, tot això arriba al tercer registre, que és on hi ha la dificultat.
major, perquè allí no es veu pràcticament res. I el registre de seda sencera és una incògnita. Això sí que és una mica trencaglosses, perquè no saps ben bé què posar-hi. Hi ha les estacions, això sí, les estacions, les quatre estacions, amb uns punts molt bonics, uns amorets per allà, que es veu molt clarament, que són. Però després hi ha quatre figures, que poden ser femenines o masculines. I aquí hi ha una altra història que s'ha de mirar amb detall. El que queda clar és que dalt de tot, jo tinc la impressió que hi ha d'haver, com explica molt bé Manin, agafant-se el palau de Dioclecià, Split, a dalt de tot Split, hi ha el retrat de Dioclecià i la seva muller, naturalment. Però un cristià no farà mai, jo podrà a dalt de tot la imatge del Crist. Per tant, aquest és el programa. Bé, això, i s'ha de fer passar per sobre aquest punt, és saludant Ambròs de Milà, pare de l'Església i teòleg de Teodosi en d'una certa manera. Però s'ha de mirar més. Per aquí aniria la pista, més que per Agustí, que és posterior, o per altres que són anteriors a ell. Bé, aquest Teodosi, sapigueu que va néixer a Calca, que es diu actualment Coca, i que és a vora Segòria. Aquest emperador va ser molt dur amb els cultes pagans, i va decretar el tancament dels temples pagans. És a dir, un home que va voler exercir de cristià a totes. Constantí ho va fer menys, però Teodosi va ser molt radical i va efectuar diverses intervencions decisives en aquest sentit. Teodosi era un hispànic. I Tarragona, Tarraco, continuava sent la gran ciutat romana a Hispània. Que a prop d'allí es decidís en una propietat que possiblement era imperial ja d'abans edificar-hi una peça única i extraordinària, això no és impensable. Hi ha una hipòtesi de la doctora Rodà, segons la qual un tal Leucadius, que va ser Jusomestitorum, cap de les propietats de la casa imperial, mort i sepultat a Tàrraco al vers del 400, hauria pogut actuar en aquest sentit. Hi ha una cosa bonica que no pot aconseguir, perquè un reconeixement és aquest. Hi ha un cavall amb una marca, a ferro rovell, amb dues lletres. L.C. L'Arte i Gómez Pallarès han dit L és la inicial del propietari, per tant, Lutxius, per exemple, qualsevol, i C seria Cavallos, cavall. Per tant, de Luci, Lutxi, per exemple, Cavallos, cavall de Luci. A mi se m'ha acudit fer això, L, Locus, i C, Constantini. Com que les hipòtesis sempre són moltes, són molt barades de fer. Aleshores, propietat, Locus no vol dir nombre, vol dir propietat. Propietat de Constantí. Però, esclar, si això fos així, tindríem l'origen del territori que inclou l'actual vila de Constantí, però més encara la Silva Constantina, que era tot el territori des de baix, des de vora la mar, fins a les muntanyes que tanquen el camp de la Palanyenca del Migdia. Clar, a mi com a fill del cel del camp que soc,
ens agradaria gens que això fos així. I bé, acabo. El doctor Remolà, amb un entusiasme que el qualifica, ha intentat exposar la hipòtesi cap al 420, Sencelles s'havia convertit en un campament militar arran d'unes campanyes d'Esteri, que era un general de les tropes comitatenses i imperial del poc que quedava d'aquestes tropes, i que hauria sojornat a Sencelles en comptes de fer-ho dintre de la ciutat de Tarra. Jo no dic que no sigui possible això, en absolut, perquè les coses són bones i com que hi ha arguments per dir que sí i dir que no, l'exposo aquí i ja està. De fet, estem davant d'una peça de gran relleu. O sigui, normalment hi ha pobles que tenen tendència a valorar menys el que veuria les seves realitats històriques. Nosaltres no acabem d'entendre el valor que té Sencelles. No dic que no l'entenem, no l'acabem d'entendre. Eh? I abans, quan el doctor Andreu Muñoz deia jo a qui portaria, on portaria una persona que volgués conèixer la Tàrraco romana, baixa, d'arriba i alta, etcètera, igual. La portaria a Sencelles. Evidentment, és a dir, estem davant d'un monument que calia subratllar com a aportació nostra des d'aquí, i amb la gent que ens ha acompanyat, els alemanys, els italians, els francesos, etcètera, etcètera, i calia fer-ho, a més, amb la bona notícia que el Museu Nacional Arqueològic ha decidit fer el que Mònica Borrell abans deia, que és que tirem davant tot un projecte de visió dels materials ja fets i per què no d'una possible ampliació de l'excavació. Perquè ara hem arribat fins aquí amb les excavacions fetes fins aquí, però amb el que pugui venir després d'aquesta revisió de materials d'una eventual excavació ampliada, evidentment que les conclusions aniran ajustant-se més i potser d'aquí a 10 anys, si és cert, si això té un embat, es pot fer un altre congrés i aleshores, doncs, qui sigui, el farà naturalment, perquè, insisteixo, que la importància històrica i monumental del nostre Sencelles ultrapassa els límits del que moltes vegades nosaltres mateixos apreciem. Aquest congrés ha estat un exemple model de com la Unió fa la força i de com l'Església de Tarragona se sent profundament compromesa amb la cultura del territori, i no solament perquè Sencelles sigui tingui unes dimensions cristianes òbvies, sinó perquè, de fet, tot aquest territori es mou amb una aportació indiscutible, històrica, arqueològica, cultural, artística, del cristianisme. I això és important també subratllar-ho, ja que hem tractat aquest tema. Gràcies a tots per la vostra presència, que ha quedat a mi, tot i que la delegada no em dona permís per fer-ho, dona permís, el seu turisme també em dona permís, doncs gràcies per la vostra presència i tanquem aquest acte de presentació del llibre Sencelles, el monument tan normal de Sencelles, dades, context, propostes, moltes gràcies a tots.